back, where all the seasons take place in people's face. Coming back to my old town to kill the ghosts that are killing me now. Well, I know I should make a stop. El repertori que fem és especial perquè de fet és el primer dia que toquem doncs, el disc nou que ha sortit, el Dear Great Canyon, i per tant ha esdevingut com una mena de presentació. Poder venir aquí doncs, amb un edifici que té tota la història que porta darrere, no? com és la Pedrera, la veritat és que és, per mi és un plaer i és un honor poder estar aquí. I guess it's not your kind. Well, I know I should make a stop. Jo crec que precisament el fet pel tipus de música que faig i que hi hagin imatges, jo crec que encaixa i que casa moltíssim. Llavors a mi m'agrada, jo tampoc no ho havia fet mai, és la meva primera vegada doncs, tenint això, no? Una mena com d'interactivitat o un plus de més en l'escenari, i el fet de treballar amb imatges i, bueno, jo de fet vaig estudiar comunicació visual, o sigui que trobo que tant no, la música i les imatges encaixen i van molt lligades. Per tant, no, molt contenta. Primera experiència i estic segura que anirà molt bé. Cinema en curs és un projecte que portem des de l'associació ABAUAQ, i que té ja 9 anys d'existència, no? I que bàsicament consisteix en fer cinema barrejant, diguem, els professionals del cinema amb les escoles i els instituts, no? I en el marc d'aquest projecte doncs, hi ha aquest, diguem, aquest experiment tan meravellós que és el de prop, no? Que és que a partir de la música d'un artista, no? Doncs nosaltres composem peces visuals, no? amb diferents grups, diferents escoles. Nosaltres doncs, hem fet la peça de Sant Isboret i com ja diu el títol, que parla també del sol i del dia, vam anar gravant nosaltres individual, tot el grup, per separar doncs, diversos plans sobre el cel, centrant-nos més en el cel i en el sol. I després, a poc a poc, doncs, ens vam reunir un dia per gravar les preses més complicades i una mica més complexes, i finalment un dia per acabar de muntar tot el material que teníem, poder ajuntar-ho, combinar-ho una mica amb la música i veure quin era el resultat final. Doncs el que hem fet és una mica de tot. Hem agafat imatges, hem anat a rodar imatges expressament per projectar-les aquí i altres temes que els hem buscat imatges o per internet o pel·lícules o coses així. Clar, vam buscar coses més especials que no podríem gravar i anar a buscar-ho per internet, que és més fàcil. Should you stay clear?